Així que vaig conèixer en Quim. Vaig saber que ja no ens passaria mai res dolent a casa tenint-lo ell i que havíem tingut molta sort. Durant el temps que va festejar amb la meva germana, vaig arribar a engreixar-me un parell de quilos i tothom deia: «Mira, sembla que fa més bona cara aquesta noia!» A mi, però, només em venia de gust que fos ell qui me'l notés aquell canvi. De bon començament vaig pensar que seria un destorb, que ens restaria intimitat, tan bé com estàvem. Però de seguida vaig haver de canviar de parer. Ell era l'únic que prenia interès per les meves coses i no se'n reia dels meus gustos. Parlàvem de teatre, de música, de literatura. Coincidíem en tantes coses.